Hola, em dic Carlos Puig, soc el director del curtmetratge Un dia més, obra basada en la meva experiència com a persona amb discapacitat visual i la situació de bullying que vaig viure a l'institut. Nosaltres apostem fort per donar visibilitat a aquesta temàtica, que durant molts anys ha estat normalitzada en la societat i que, mica en mica, està guanyant visibilitat i hem de donar un pas més perquè això no torni a passar i que les noves generacions no tinguin que viure aquestes situacions. Una persona que sofreix bullying pot passar-se anys, inclús tota la vida, intentant superar aquesta situació. Jo porto 25 anys lluitant per treure'm aquesta por i aquesta vergonya de sobre. Em vaig tancar amb mi mateix i encara estic lluitant per poder-ho aconseguir i sortir d'una ombra que ha sigut molt dura durant tots aquests anys. Per això nosaltres estem ara a 2 setmanes de fer el rodatge. Vull agrair molt especialment a totes les persones que estan ajudant al projecte, tant l'equip tècnic que està participant com les persones que han fet donacions a la nostra campanya de crowdfunding. També vull agrair molt especialment al meu tiet Carlos, que ha fet una gran aportació i la veritat que estic molt agraït per tot el que has fet i espero que aquest curtmetratge tingui la visibilitat que es mereix. També vull agrair molt a l'associació PDA Bullying per el seu recolzament i per la seva aposta per aquest projecte, també a Tomarket per la seva involucració en el projecte i també vull agrair molt especialment al Col·legi l'Estonac per deixar-nos rodar en el seu centre. Jo vaig anar de petit al Col·legi l'Estonac quan era molt petitó i la situació de bullying la vaig veure quan vaig precisament marxar d'aquest centre escolar i ara és com tornar a casa, tornar una mica a ser jo mateix i també tornar on jo estava bé, que és al Col·legi l'Estonac, i estic molt content perquè ells estan molt involucrats amb el projecte i bueno, és d'agrair, molt d'agrair aquesta involucració en donar visibilitat a la temàtica del bullying i aquesta aposta que també fa l'escola en donar-nos aquest recolzament. I doncs m'agradaria demanar-vos que si podeu fer un últim esforç entre tots, donar visibilitat a aquest projecte, que la gent faci donacions, que siguin 5, 10, 20 euros, qualsevol ajuda és molt important perquè suma, perquè ens ajuda a tenir, poder pagar dietes a les persones que treballen al curtmetratge, a poder pagar qualsevol cosa que necessitem en tema d'art, en tema de qualsevol assistència, el tema de fotografia, el tema vestuari, qualsevol aspecte del curtmetratge, tota petita aportació ajuda molt i encara que siguin 5-10 euros, sumant, ens ajuda a poder fer un curtmetratge que realment valgui la pena, que guanyi visibilitat, que ens ajudi a dir que hi ha prou de bullying, que hi ha prou d'aquesta situació i que hem de tirar endavant. I moltes gràcies, nosaltres estem apostant molt fort i treballant i us anirem a les xarxes explicant el que anem fent i tots estem molt motivats i tota l'ajuda que ens podeu donar, moltes gràcies i anem endavant. Diem tots junts, no al bullying. No al bullying.